La pluja cau amb forta intensitat a l'Alt Empordà i provoca afectacions al trànsit de la comarca. Carreteres com la Nacional 2, la C31, la carretera GIP 5129 o la N260 són algunes de les vies més afectades per les fortes pluges de la jornada d'avui. Unes precipitacions que ha provocat que durant la tarda suspenguessin l'activitat escolar en algunes poblacions de la comarca com ara Figueres o Castelló d'Empúries. Bona nit, ampliarem les afectacions d'aquesta pluja intensa que durant el cap de setmana ha estat present també a la nostra comarca. Avui, però, també parlarem d'aquests altres temes. Convergència i Unió va ser la força més votada a la demarcació de Girona obtenint 3 diputats. El Partit Popular també va fer història aconseguint un representant. D'aquesta manera, el PP recupera el diputat que va tenir el 2000 i Esquerra manté el seu representant gironí al Congrés. El Partit dels Socialistes també ha patit la davallada a la demarcació i es queda només amb un diputat. Amb tot, la participació dels gironins va ser del 63,62%. Connectar emprenedors amb el públic que es pot convertir en mecenes. Aquesta és la idea de les plataformes crowdfunding o de finançament en massa. La idea és ajudar els innovadors a trobar patrocinadors que apoyin econòmicament els seus projectes. La Unió Esportiva Figueres manté una lluita aferrissada amb el San Lorenzo per mantenir-se a la part alta de Primera Catalana. Els figuerencs van derrotar el San Lorenzo, el quart classificat, per 2-5. Amb aquest bon resultat, els homes d'Arnau Sala es situen a la tercera posició de la categoria. Les fortes pluges de les últimes hores han causat complicacions en el trànsit en diverses carreteres de l'Alt Empordà que han quedat tallades per inundacions. Les escoles també s'han vist afectades pel temporal, ja que aquesta tarda han hagut de suspendre les classes. Avui la pluja ha estat present durant tota la jornada i s'espera que les precipitacions continuïn fins al dimecres. La pluja cau amb forta intensitat a l'Alt Empordà i provoca afectacions al trànsit de la comarca. En alguns moments del dia, sortir o entrar de Figueres per la Nacional 2 ha estat impossible a causa d'aquest gran bassal d'aigua. La Guàrdia Urbana ha hagut de tallar durant uns moments el trànsit per aquesta via. Un altre tram de la Nacional afectat ha estat a l'altura de Pontós, on s'ha inundat la gasolinera de l'altura de Santa Anna. Els Mossos d'Esquadra ja no deixaven entrar els cotxes aquesta via des de la rotonda que hi ha entre Vilamalla i Santa Llogaia d'Àlgama. Una altra de les carreteres importants que ha rebut un gran volum d'aigua ha estat la C31 a l'altura de Vilamalla, on la carretera ha quedat completament inundada. Els recs que havien d'absorbir l'aigua de la pluja no han pogut a causa de la vegetació que hi havia i com si d'una cascada es tractés, ha inundat a la carretera. El tall de la C31 ha causat que durant uns instants aquesta rotonda presentés cues com aquestes. Una altra afectació la trobem a la carretera que va entre Vilafant cap a Borrassà, la GIP 5129, que ha quedat tallada des de l'inici de la jornada d'avui. L'altre punt on el trànsit dels turismes s'ha parat és la Nacional 260 a l'altura de Llançà. Les precipitacions han fet que avui els paraigües fossin imprescindibles i que els carrers de Figueres es veiessin així de buit. Els col·legis de la ciutat i d'altres municipis, com per exemple Castelló d'Empúries, han suspès les classes per tal que el transport escolar pogués arribar a tot arreu. La previsió és que la tormenta descarregui aquest dilluns sobre la comarca i que demà continuï plovent. De cara a dimecres s'espera que torni a sortir el sol i que les precipitacions parin. Un foc va cremar ahir una nau de recanvis de Renault de dues plantes al polígon industrial Pont del Príncep de Vilamalla. El foc va afectar sobretot el primer altell on hi havia el magatzem de venda. Pel que fa al segon altell d'ús per les oficines, només ha quedat perjudicat pel fum. Més coses. Convergència i Unió obté 3 diputats a la província de Girona, desbancant així el PSC, que obté els pitjors resultats a la demarcació i es queda amb un sol escó. El Partit Popular recupera el diputat que va tenir el 2000 i Esquerra manté el seu representant gironí al Congrés. Amb tot, la participació dels gironins va ser del 63,62%. Convergència i Unió va ser la força més votada ahir a la demarcació de Girona, obtenint 3 diputats. Jordi Xuclà i Montse Sorroca continuen a Madrid i Ciu suma l'alcalde de Roses, Carles Paramo, entre els seus representants. La victòria de Convergència i Unió a comarques gironines deixava l'altra cara de la moneda al Partit Socialista, que ha perdut un 18% dels vots respecte a les passades eleccions del 2008. D'aquesta manera, el PSC ha aconseguit un sol diputat, Àlex Sáez, deixant a les portes del Congrés a Yolanda Pineda després d'una lluita aferrissada amb Esquerra per un diputat.
L'altra novetat de la nit a la demarcació va ser que el Partit Popular va tornar a obtenir representació a Girona i Enric Millor serà el representant dels populars després de 7 anys sense presència gironina del PP al Congrés. Finalment, i després del duel amb els socialistes, amb el 100% escrutat, la coalició d'Esquerra, Reagrupament i Catalunya Sí manté la seva representació gironina al Congrés, on Teresa Jordà agafarà el relleu de Francesc Canet per pocs vots. Ara falta comptabilitzar els vots dels gironins a l'estranger per saber si el resultat queda així o són els socialistes els que aconsegueixen el segon diputat. Pel que fa als resultats del Senat a comarques gironines, Convergència i Unió també ha aconseguit el domini recuperant els tres representants, Joan Veguer, Pere Maluquer i Maria Riera de Vall. Mentre que la coalició formada pel PSC, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa, Entesa Catalana pel Progrés, s'ha quedat amb un senador, Rafael Bruguera. Amb tot, una nit d'eleccions generals marcada per la victòria de CiU a Catalunya i la majoria absoluta que a nivell estatal el Partit Popular va aconseguir amb 186 dels 350 diputats al Congrés. En concret, a la ciutat de Figueres, un total de 25.666 persones estaven cridades a les urnes. D'aquestes, tan sols ho van fer unes 15.429, el que suposa una participació del 60,11% i una abstenció del 39,89%. De tots els vots, 244 van ser vots en blanc, 272 van ser nuls i a partits es van calcular 14.913 vots. D'aquests, la candidatura més votada va ser també Convergència i Unió amb un 34% dels vots. El Partit Popular va ser la segona força més votada a la capital a l'Empordanesa amb un 24,83%. Seguint aquests es trobava el PSC-PSOE amb un 21,9% i Esquerra Republicana amb un 7,79%. La crisi porta els emprenedors a buscar-se noves formes de finançament. Una de les més innovadores són les plataformes crowdfunding i dos grups de l'empordanesos ja s'han beneficiat d'aquesta iniciativa. Connectar emprenedors amb el públic que es pot convertir en mecenes. Aquesta és la idea de les plataformes crowdfunding o de finançament en massa. La idea és ajudar els innovadors a trobar patrocinadors que apoyin econòmicament els seus projectes. D'aquesta manera es creen aquestes pàgines web en les que els emprenedors presenten els seus projectes, ja siguin aplicacions, obres de teatre, pel·lícules o música, i els visitants poden fer-hi les seves aportacions des d'un euro fins a un límit determinat segons la web encarregada de la gestió. Dos grups de l'empordanesos ja han trobat el seu finançament a través d'aquest mitjà. Són la banda de pop cadacassenca X i la companyia de teatre i animació infantil figuerenca El Pot Petit. Tots ells utilitzen el portal web Verkami per contactar amb els seus nous micromecenes privats. Pel que fa a X, el seu període de 40 dies per demanar la subvenció ja ha finalitzat i ha obtingut 5.463 euros dels 5.000 que havien sol·licitat. El Pot Petit encara els hi queden 16 dies, però també ja han superat la seva fita de 2.700 euros. A banda de Verkami, també hi ha, per exemple, el portal lanzanos.com. Amb tot, una forma que tenim tots de col·laborar en nous projectes creatius que ens poden semblar interessants a canvi d'experiències úniques, còpies del producte, merchandatge, figurant els agraïments i moltes coses més. A falta de poc més d'un mes per Nadal, els comerços de Figueres ja comencen a preparar-se per aquestes dates. Guirnaldes, regals i llums ja acompanyen alguns dels aparadors de la ciutat. Els comerciants ja inicien la campanya de Nadal amb ofertes atractives en forma de regal per atreure els compradors i preparar-se per aquestes dates. A més de les botigues, els carrers de Figueres també es comencen a engalanar i a la Rambla, per exemple, ja es deixen veure les figures de lianes que il·luminaran la ciutat, unes llums de LED que ja es van instal·lar fa un parell d'anys i que suposen un estalvi energètic del 86% respecte a les llums tradicionals. I amb aquesta informació arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Moment per fer una pausa, però tornem de seguida. Fins ara. Thank you.
una àmplia gamma de productes que aporten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. La Unió Esportiva Figueres suma una nova victòria fora de casa contra el San Lorenzo. Tot i que el partit no va començar massa bé pels figuerencs, els 3 punts van acabar marxant cap al camp de Vilatenim. Els jugadors de la Unió Esportiva Figueres continuen tossuts per estar a la part alta de la classificació. L'última demostració d'aquesta voluntat ha estat aquest cap de setmana en el partit San Lorenzo Figueres. Els unionistes han aconseguit derrotar un dels seus rivals directes a la taula. Ara els de Figueres es situen a la tercera posició de la categoria gràcies a la victòria obtinguda contra el quart, el San Lorenzo. El partit no va començar massa bé pel conjunt que entrena Arnau Sala, ja que un error en la defensa va permetre que els locals marquessin el primer gol del partit. Però va ser en aquest moment en què la Unió va treure la seva tossuderia i no es va deixar vèncer. A partir d'aquest punt, els figuerencs van començar a atacar el seu rival fins a aconseguir el gol de l'empat vingut d'un penal. Amb l'empat va arribar el bon joc del Figueres, que ben aviat va aconseguir capgirar el resultat del partit. A la segona part, els unionistes van continuar amb la ratxa golejadora fins a deixar el marcador 2-5. Així doncs, els dos conjunts van lluitar aferrissadament per mantenir-se a la part alta de la categoria. Pel que fa al pedalar d'aquest cap de setmana, ha empatat davant el Cerdanyola. Tot i els intents del conjunt blanc i verd, no van aconseguir derrotar els seus rivals i s'han hagut de conformar amb un punt. El partit va estar marcat per les baixes de l'equip a l'empordanès, que entre elles hi havia el porter Sergi Rodríguez. Amb aquest 1-1, els homes de Nacho Castro cauen fins a la desena posició amb 15 punts. Ara els jugadors del Peralada hauran de continuar treballant si volen tornar a la part alta de la taula classificatòria. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. Més coses, l'Ingràvit tanca la seva tercera edició consolidant-se a la ciutat de Figueres. Segons la direcció del festival, s'ha aconseguit que l'art contemporani arribi a tots els públics vinculant-lo amb la societat figuerenca. Ara el festival vol seguir treballant per créixer. Apropar la cultura contemporània a tots els públics, el Festival Ingràvit aconsegueix aquest objectiu. En aquesta tercera edició, el festival assoleix el seu principal objectiu i aconsegueix consolidar-se en la societat figuerenca. Les instal·lacions que han ocupat aquests dies als carrers de Figueres ja no han generat sorpresa, sinó que han creat reflexió, que és el que busca l'Ingràvit. Segons l'organització del festival, aquesta edició ha aconseguit que la mostra es consolidi entre el teixit social de la ciutat. Durant el festival, els aparadors de la ciutat han lluït algunes de les obres del comissariat titulat No Encaix.
La participació dels comerços ha estat molt positiva i cada vegada més d'aquestes botigues s'interessen per participar al festival. La intenció de l'Ingràvit és mantenir aquest treball entre l'art i l'empresa privada. Ara el festival fa balanç amb l'objectiu de seguir treballant i millorant per créixer encara més. Els organitzadors d'aquest Ingràvit volen que el festival continuï amb aquesta línia ascendent, aprofitant la vinculació que s'ha aconseguit durant aquests 3 anys amb el teixit social de la ciutat. I avui a l'entrevista parlarem de la Setmana de la Ciència i ho farem amb Josep Maria Godoy, que és el director del Centre de Recursos Pedagògics de l'Alt Empordà. Molt bona nit. Bona nit. Aquesta setmana celebra aquesta Setmana de la Ciència, però exactament què és el que es portarà a terme des de la comarca de l'Alt Empordà? Sí, com a comarca, com a Centre de Recursos Pedagògics del Departament d'Ensenyament, doncs tenim l'encàrrec d'organitzar ja des de fa uns quants anys que es fan dues conferències, dirigides exclusivament a alumnat de quart d'ESO i de primer i segon de batxillerat, que siguin emmarcades, per tant nosaltres en diguem en lloc de la Setmana de la Ciència, el Dia de la Ciència, que serà que el dimecres, i es tracta senzillament d'això, de poder fer que l'alumnat de quart d'ESO i de segon, de primer i segon de batxillerat, doncs tingui accés a una conferència directa per professors universitaris. Podem parlar una mica d'aquestes conferències, quins són els temes que es tractaran? Sí, els temes, doncs una, la primera conferència és la que es diu Reacciona i explota, que anirà a càrrec de Josep Duran i Carpintero, i és una, la finalitat és de mostrar que la química pot ser divertida i interessant, es presenten diversos experiments que combinen canvis de colors, de llum, de flames i hi ha petites explosions. Això anirà introduït d'una part, que ell parlarà de la síntesi de catalitzadors, que és el que està estudiant, però treballarà d'una manera molt amena, perquè en aquest cas doncs, l'alumnat que assisteixi aquí a plató, o bé, que després en tot cas explicarem com funciona, doncs puguin veure aquests experiments. I la segona, el títol ja és interessant, que diu Excursions quàntiques i trobades curioses a la ciència 2.0. L'objectiu és millorar la percepció de la ciència per part de tots els estudiants sense deixar de donar pistes de la ciència del segle XXI. Es parlarà dels neutrinos superlumínics que ajuden al sentit de l'orientació dels ocells o la computació quàntica que impulsa el buscador Google, per exemple, que és un dels apartats que pot interessar molt en aquests alumnats que hi assisteixin. Comentava que aquestes conferències s'han portat a terme durant anys, però aquest any es farà d'una forma diferent i a més amb la col·laboració d'aquesta casa de Canal Nord. Exacte, que evidentment agraïm moltíssim a Canal Nord el vostre suport, perquè ens posem això, és una experiència pilota a tot Catalunya. Aquestes conferències es fan amb el suport de la Fundació i l'Institució Catalana de Suport a la Recerca i el Departament d'Ensenyament, i aquí ho hem plantejat com a comarca, que és molt extensa, que hi ha molt, el desplaçament és important, doncs perquè en lloc de ser dues conferències que es feien fins ara en dos instituts diferenciats i els alumnes només podien anar o una o altra, i a més perdien d'alguna manera tot el matí per venir fins aquí a Figueres, doncs hem plantejat de fer això, de fer dues conferències seguides aquí des d'aquest plató, on hi assistiran dos alumnes per cada centre educatiu que hagin escollit perquè puguin venir aquí, però sabent que tots els alumnes de quart, de primer i de segon de batxillerat, doncs des del seu centre ho puguin veure en directe, i així doncs ser molt més ben rebut que no pas que a vegades ens trobàvem que sales o uns gimnasos que havíem estat, per exemple, fa 2 anys amb 200 alumnes, doncs els darrere no podíem veure gaire res, doncs aquí ho podem veure més fàcilment des de la televisió directament en el seu centre. Teníem el perill de que es perdés una mica la interacció, perquè una part important de la conferència és que al final doncs, els alumnes poden fer preguntes, interessar-se, parlar amb el conferenciant directament. Doncs això ho hem solucionat amb les noves tecnologies, mitjançant el Twitter i el correu electrònic, per tal que els alumnes directament puguin anar enviant missatges
i qüestions, interrogants, dubtes que tinguin, perquè després el conferenciant els pugui aquí contestar. El conferenciant en aquest cas podrà veure aquestes preguntes, aquests dubtes des d'aquí? Sí, aquí posarem un ordinador connectat a internet i des del personal del Centre de Recursos Pedagògics doncs, li transmetrem les preguntes al final i anirem també interactuant, diguéssim, farem una mica de mitjancer, hem de parlar amb el conferenciant si li interessa que es pugui fer preguntes entremig de la conferència o que les guardem totes al final. Anirem veient diferents possibilitats. Uh-huh. Els alumnes que assisteixin físicament aquí al nostre plató podran també intervenir d'alguna manera? Evidentment, aquesta és la part més important. Per això interessa que no sigui una conferència sense ningú present, sinó que hi hagin els alumnes, que cada centre ha escollit segons les seves prioritats, i vindran alumnes això, que estiguin interessats i podran fer aquestes preguntes i parlar amb el conferenciant, etcètera, etcètera. I primer hi haurà, seran diferents alumnes els que estiguin en una conferència i els que estiguin a l'altra. Ens interessa també que, com a mínim, la participació directa sigui el màxim de diferent. Quants de centres aproximadament hi participen en aquesta activitat? Encara el divendres estàvem rebent inscripcions, ara actualment en tenim 9 de centres educatius de secundària, a la comarca n'hi ha 17, bé, creiem que és un bon número, si res més no estem en els mateixos nivells que abans que l'any passat, vaja, que es feia presencialment. Ja dic que he dit abans, és una experiència pilot, a partir d'aquí valorarem si els centres els hi ha interessat, i si es pot seguir fent amb els anys següents. Uh-huh. Ens quedem doncs amb aquesta dada, recordem una mica quan serà aquest dia i bé, no sé si ens pots dir com funcionarà aquest dia. Si doncs això serà bàsicament, serà dimecres 23 de novembre, a les 10 del matí hi haurà la primera conferència, 10 i mitja, dos quarts d'11, que serà la xerrada Reacciona Explota, a càrrec del doctor Josep Duran i Carpintero, que és professor titulat de l'UDG. I la conferència dura una hora, i a les 12 hi haurà la xerrada, la segona que he anomenat abans, Excursions quàntiques i trobades curioses de la ciència 2.0, a càrrec del doctor Miquel Duran i Portes, que és catedràtic de la Universitat de Girona també, i que també va estar prevista que sigui d'una hora. Moltes gràcies doncs, per apropar-nos una mica en aquest dia de la ciència que aquest any doncs, té aquest tret diferenciador. Moltes gràcies. Nosaltres continuem ara fent una repassada als titulars més destacats de la jornada d'avui. La pluja cau amb forta intensitat a l'Alt Empordà i provoca afectacions al trànsit de la comarca. Carreteres com la Nacional 2, la C31, la carretera GIP5129 o la N260 són algunes de les vies més afectades per les fortes pluges de la jornada d'avui. Unes precipitacions que han provocat que durant la tarda es suspenguessin l'activitat escolar en algunes poblacions de la comarca, com ara Figueres o Castelló d'Empúries. Convergència i Unió va ser la força més votada a la demarcació de Girona obtenint 3 diputats. El Partit Popular també va fer història aconseguint un representant. D'aquesta manera el PP recupera el diputat que va tenir el 2000 i Esquerra manté el seu representant gironí al Congrés. El Partit dels Socialistes també ha patit la davallada a la demarcació i es queda només amb un diputat. Amb tot, la participació dels gironins va ser del 63,62%. Connectar emprenedors amb el públic que es pot convertir en mecenes. Aquesta és la idea de les plataformes crowdfunding o de finançament en massa. La idea és ajudar els innovadors a trobar patrocinadors que apoyin econòmicament els seus projectes. La Unió Esportiva Figueres manté una lluita aferrissada amb el San Lorenzo per mantenir-se a la part alta de Primera Catalana. Els figuerencs van derrotar el San Lorenzo, el quart classificat, per 2-5. Amb aquest bon resultat, els homes d'Arnau Sala es situen a la tercera posició de la categoria. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar. Molt bona nit. Ens veiem demà a la mateixa hora.
Hola, què tal? Molt bona nit. Avui les precipitacions han tornat efecte de presència, sobretot cap a les comarques de Girona i molt especialment cap a l'àrea de l'Alt Empordà, que és on s'han concentrat les pluges més importants. Destaquem els 73 litres per metre quadrat de la Jonquera, també a Figueres 64 litres per metre quadrat o al Port de Llançà 53 litres. Precipitacions